Hola a tothom i benvinguts en aquesta nova càpsula del cicle Desconfinem la història, oferta per l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell. Avui parlarem de la figura d'un bisbe molt singular, un bisbe d'Urgell que ha estat el prelat urgellenc que ha tingut una major influència intel·lectual i cultural dins el conjunt de la cristiandat europea, ni que sigui des de la perspectiva d'unes doctrines condemnades per herètiques per l'Església Catòlica. Com molts haureu endevinat, estem parlant del bisbe Fèlix d'Urgell, un bisbe ja documentat com a tal des de l'any 786. En aquells moments, l'Església a Hispània, a la península ibèrica, havia caigut, estava sotmesa als governants musulmans que havien conquerit la península i havien destruït el regne visigòtic de Toledo a principis del segle VIII. L'Església cristiana era tolerada pels nous governants musulmans, tot i que estava absolutament supeditada a ells, als conqueridors. Així mateix s'havia tancat sobre ella mateixa i els seus contactes amb l'exterior eren més aviat limitats. El principal jerarca, la principal autoritat de l'Església hispana, en aquest context tan singular, era el metropolità de Toledo, el que avui en dia en diríem l'arquebisbe de Toledo. En els temps en què va viure el bisbe Fèlix d'Urgell, el metropolità de Toledo es deia Elipan de Toledo, i era un jerarca, una gran autoritat eclesiàstica, que d'alguna manera volia revitalitzar aquesta església hispana, aquesta antiga església visigòtica, que estava lliscant lentament cap a una decadència sostinguda. Ho va fer recuperant una antiga polèmica religiosa que havia caracteritzat molt l'Església visigòtica i que tenia uns orígens realment molt antics. Anem a explicar un moment en què consistia tot plegat. Aquests orígens tan antics es remunten fins i tot en el moment anterior a la legalització del cristianisme en el context de l'Imperi Romà i girava al voltant d'una qüestió fonamental en el que seria el cristianisme. Una qüestió fonamental i al mateix temps molt polèmica, és a dir, la qüestió és el següent: com una religió monoteïsta, com és el cristianisme, i que creu en un sol Déu, harmonitza amb aquest concepte tan particular del que seria la Santíssima Trinitat, tres persones amb una de sola. Un prevere d'Alexandria, anomenat Arri, va oferir la seva pròpia solució i va plantejar que realment la figura del pare hauria creat la figura del fill. D'aquesta manera, el fill, Jesucrist, quedava amb subordinació en respecte a la figura del pare. Tot això, que és una controvèrsia teològica, podríem dir, bastant abstracta, va arribar a un gran concili ecumènic, el concili de Nicea l'any 325, i la postura d'Arri en aquest concili va ser condemnada com a herètica. Seria l'origen de l'arrianisme. No obstant, aquestes postures d'aquest prevere d'Alexandria d'Arri serien acceptades en certes comunitats marginals del cristianisme recentment cristianitzades, que eren alguns pobles bàrbars, entre ells el poble visigòtic. Establerts a Hispània, els visigots van mantenir l'arrianisme fins que es van convertir formalment al catolicisme l'any 589. No obstant això, sempre aquest debat al voltant de la figura de Crist en relació al pare es va anar reproduint dins l'àmbit de l'Església visigòtica, bàsicament com una manera d'individualitzar-la davant de l'Església imperial bizantina, tenint en compte que els bizantins hostigaven el regne dels visigots des dels seus establiments al sud-est de la península ibèrica. D'aquesta manera veiem que darrere d'aquestes subtils controvèrsies teològiques s'hi amaguen aspectes polítics i fins i tot identitaris que hauran de ser tinguts molt en compte. Des d'aquesta perspectiva, el bisbe metropolità de Toledo, Elipan, volia mantindre aquesta singularitat de l'Església visigòtica, revitalitzant aquesta antiga polèmica al voltant de la figura del fill en relació al pare. I la seva conclusió va ser que el fill, Jesucrist, era fill adoptiu del pare, de Déu. D'aquesta manera es va materialitzar el que serien les tesis adopcionistes. El bisbe Elipan de Toledo va
convocar un concili a Sevilla l'any 782 per fer valdre aquestes noves hipòtesis. Però al darrere de tot això hi havia la seva voluntat de revitalitzar l'església visigòtica, l'antiga església visigòtica, davant d'una sèrie de fets que estaven tenint lloc en aquells moments, de fets polítics, com ara la independència de la progressiva independència del regne i de l'església d'Astúries, per un cantó, i el fet de que el regne dels francs està començant a treure el nas pels Pirineus, per la carena dels Pirineus, i s'havia erigit com a portaveu i defensor de l'església catòlica romana. De manera que això podia generar un conflicte identitari i polític important entre l'església dels francs i l'església dels visigots, com així efectivament acabaria sent. Ja l'amic Climent Miró va parlar en els seus moments que darrere d'aquesta polèmica de l'adopcionisme hi havia tota una sèrie de problemàtiques i conflictes polítics molt importants. Bé, després del Concili de Sevilla del 782, el bisbe Elipan de Toledo, per fer valdre la seva postura, va escriure una sèrie de missives a diversos prelats de tota la península ibèrica, de l'antic àmbit de l'església hispana, entre ells el bisbe Fèlix d'Urgell. Del bisbe Fèlix d'Urgell en sabem molt poqueta cosa. Sabem que era bisbe d'Urgell, sabem que era d'origen hispà i sabem que tenia un nivell cultural més que notable. Es diu que havia estat abat de Sant Cerni de Tavèrnoles, tot i que la base teòrica per defendre aquesta postura és més aviat feble. Algun dia potser es demostrarà que ho era o que no, però ara mateix no ho podem sostindre ni en una direcció ni en una altra. Això sí, era bisbe d'una seu episcopal que aparentment sembla perifèrica dins el conjunt hispà, però que havia tingut un protagonisme singular durant els dos segles i mig anteriors com a primera línia de contenció davant del regne dels francs. Ja veieu que el bisbat d'Urgell estava més aviat a la frontera. La desaparició de la seu metropolitana de Tarragona durant la invasió islàmica, Tarragona va ser destruïda, fa que el bisbe Fèlix quedi sota la dependència directa del bisbe metropolità de Toledo i es va afegir a les tesis adopcionistes de l'Ipan. Tot i que s'ha de reconèixer que el moment per afegir-se en aquestes tesis no era el més adequat, com veurem. Posem-nos en context. A l'any 785, la ciutat de Girona i el seu territori s'havien posat sota la sobirania del regne dels francs, del rei Carlemany. Aleshores encara no era emperador, era rei. I poquets anys després, els territoris de Cerdanya i d'Urgell farien el mateix, se situaren sota la sobirania dels francs. El rei Carlemany exigia la submissió de l'església d'aquests nous súbdits a l'església dels francs i realment aquesta posició tan particular del bisbe Fèlix d'Urgell ho feia molt, molt, molt i molt complicat. Enmig d'una controvèrsia religiosa cada vegada més globalitzada a nivell europeu occidental, hauríem de dir, que estava implicant les primeres espases de la cristiandat occidental, com ara el Cuí de York o Benet d'Aniana dins de la cort carolíngia, o un monjo anomenat Beat i provinent de la comarca de Liébana, a Cantàbria, aleshores hi ha el regne d'Astúries, el bisbe Fèlix va ser obligat a assistir a un concili celebrat a Ratisbona l'any 792. Ratisbona està actualment a Alemanya. Aquest concili, i en presència de 300 bisbes, ni més ni menys, el bisbe Fèlix d'Urgell va veure com es condemnaven les seues doctrines i van obligar-lo a acudir a Roma, a anar davant del papa, per retractar-se davant seu de les seues antigues doctrines. Sembla ser que els diocesans, els seus fidels d'Urgell, van reclamar la seva presència i finalment va ser autoritzat a tornar a la diòcesi d'Urgell. Però a l'any 799, persistint el bisbe Fèlix amb les seues tesis tingudes per herètiques, va ser cridat a Aquisgrà, al palau de l'encara rei Carlemany, seria emperador a partir de l'any següent, precisament, i va tornar a ser condemnat i obligat a signar una confessió de la fe catòlica i deposat com a bisbe d'Urgell. No tornar mai més a Urgell,
va ser confinat a Lió i va morir uns 19 anys després de la seva segona condemna. Les autoritats eclesiàstiques del regne dels francs van nomenar un nou bisbe d'Urgell, en aquest cas un bisbe fidel a les tesis catòliques, però l'església d'Urgell, curiosament, durant molts segles encara tindria la figura del bisbe Fèlix com a sant, actualment no, però durant molts segles encara el tindrien com a sant de l'església urgellenca. Un altre personatge que assoliria una certa popularitat en l'àmbit urgellenc seria un dels opositors precisament del bisbe Fèlix, aquell monjo beat que provenia de la Liébana i que va escriure tota una sèrie de reflexions contra les tesis adopcionistes del bisbe Fèlix. De fet, aquestes reflexions serien recollides i il·luminades segles després de la controvèrsia amb una sèrie de manuscrits que rebrien el nom del monjo, rebrien el nom de beats. Actualment hi ha manuscrits d'aquesta tipologia repartits per tot el món i en tenim un precisament al Museu Diocesà d'Urgell que, quan s'aixequi el confinament, esperem que aviat, el podreu visitar com una de les principals peces d'aquest equipament cultural. Moltes gràcies i cuideu-vos molt i fins a la propera.